Hi havia una vegada un estornell que des de molt petit havia demostrat una gran capacitat per volar. A mesura que anava creixent, el seu vol era més àgil i més ràpid. Era l'enveja de tots els altres ocells i va ser tanta la seva presumpció que a poc es va anar burlant dels altres, deixant-los sempre en ridícul. Un dia va tenir la idea de poder tenir unes ales d'or. Seria l'ocell més ric i l'enveja de tothom. Va anar a buscar un mag perquè li convertís les seves ales en dues precioses ales d'or. I així va ser. Convocar tothom perquè veiessin el seu primer vol amb les seves noves ales. Iniciar el vol, però va caure a terra. Les ales pesaven massa. Pensà que era manca de pràctica, però ni tan sols una vegada va poder aixecar-se un pam de terra. Els que l'havien vingut a veure van començar a riure's d'ell. Al cap d'una estona la vergonya s'apoderà d'ell i amb el pas dels dies les seves llàgrimes es confonien amb les gotes de rosada. Diuen que l'estornell mai més no va poder volar i sol i sense amics va morir de tristesa. I conte contat, ja s'ha acabat.